Carla Ibáñez Sanchís, Ferran Garrido Machado, Susana Remoí Andrés, Pablo Guillén Murillo, María Luisa Falcó Pitar y Gabriel Aranaz Carrión, després de les oportunes deliberacions, de conformitat amb l'article 71 del vigent reglament faller i en representació de la Junta Central Fallera, tenen l'honor per majoria de proposar-li que es digne nomenar Fallera Major de València de l'any 2017 la candidata Raquel Alària.